Mentrestant, a Eivissa, tot està a punt per a la mitja marató d'aquest dissabte. Serà l'onzena edició d'aquesta popular prova. Enguany ha batut el rècord d'inscrits, més de 1.600. Avui s'ha presentat aquesta mitja marató d'Eivissa en la presència de Reyes Estevez, exatleta professional, que dissabte participarà a la cursa. El objetivo para esta media maratón de la ciudad de Ibiza es intentar batir mi récord personal. Mi marca personal es 1:06.09. Y bueno, me han dicho que el circuito es rapidísimo, el clima nos va a acompañar.